Comunitat Nightlife, avui un reportatge especial, i és que Millennium ens fa 13 anyets. Felicitats a tot l'equip. Senyors, això comença d'aquesta manera. Avui no bufem espelmes, avui fem bombolles. Avui fem bombolles i el que calgui. Jo porto 13 anys aquí, el primer, i estic molt content de tot el que ha passat. He conegut gent fantàstica, tant de clients com de gent que ha treballat aquí, els companys genials. I fer 13 anys aquí en aquesta sala, per mi és un somni, increïble. Miqui, felicitats per la part que et pertoca i que en puguem fer molts més. Oh, i tant que sí. Esperem estar aquí, us esperem i moltes gràcies, un petó per tots. Look at me and take a bow. You will see our time is now. Sure it's tough, but I am not afraid. Close your eyes, know that you can trust in me. Oferim uns festivals impressionants i avui no bufem espelmes. Brian, com va això? Avui bufem bombolles. Avui fem bombolles. Bombolles. Tothom fem bombolles aquí, Tothom fem bombolles a Millennium aquí. És molt fàcil fer bombolles, ja veieu, només hem de bufar, Bufar i fem bolles, com diuen. Escolta'm, et volem felicitar també per la part que et pertoca en aquests 13 anys de Millennium. Segurament una experiència brutal. Increïble. Són 13 anys, bueno, jo porto uns quants també aquí i bueno, increïble. Cada cap de setmana la millor opció de Girona. Sí, ara que Millennium. Això ens pots donar detalls? Pues fiesta a tope, aquí sobretot, que es lo mejor. Fa molt que vens a Miler? Sí, llevo tiempo viniendo, un año o así, dos. I què tal? Bé, no? Superbien, lo mejor. Molt bé. Escolta'm, tu fa 13 anys enrere, què estaves fent fa 13 anys? Avorria, en casa. Estava jugant al Super Nintendo. No, con ganas de cumplir los 16. Bon aniversari del Mireño! Com estan els camps d'Elisis de París? Està muy bien. Sí, no? Els vas a regar, tu, o no? No, creo. Poner agua en camps d'Elisis de París? Es com rompar. Por la mañana, con la regadora, eh? Esta mañana es de la fiesta. Ara, bé. Diu que sí. Don't you try to kiss me. I'm nobody's fool. Nobody's fool. Baby, 13 anys no es fan cada dia, eh? Escolta'm, què feies tu fa 13 anys enrere? Jo sé el que feia fa 6 anys. Què feies fa 6 anys? Venir a Millennium. Escolta'm, parlem una mica de temes musicals. Quina és la música que més t'agrada a tu? Ui, a mi el dance. No? Abans posava ni Italo dance. Com preparem la festa del cap de setmana? Pues amb els amics, què? Com anirem? Venim cap aquí, tal i qual. Cada nit és especial. Sí, no? No, que molta felicitat, Millennium. I can trust you again. Maybe we'll come to an end. Maybe won't you understand how much I love you.
què tal, com esteu? Molt bé, molt bé. Qui? D'on sou vosaltres? De Germán Sabat, jo. I tu? Jo d'aquí Salrà. Molt bé. Escolteu-me una cosa, com celebrem els cumpleanys? A tota màquina, sí, no? Disfrutant de la nit. Avui aquí a Millennium tindrem una sorpreseta. I ara us vull fer una pregunta. Canteu quan us dutxeu o no? Què canteu, què canteu? Veieu allò? Mira, a fondo. Escolteu-me, dels vostres ambients de la nit, amb qui no us quedeu? Alguna anècdota que ens podeu explicar? Jo, una anècdota bona, fui que em vaig oblidar de pillar el bus un dia, aquí a Mille. Sí, no? I me quedé tirado. Eh? Vaja. I com vas tornar? Oh, ho dius en sèrio? I can't deal your love. Que 13 anys no es fan cada dia. Des d'aquí felicitar a Millennium i Cosmic Club per aquests 13 anys de bones festes, de bon ambient, sobretot de bona música, i felicitar també a tot el personal, la direcció, des de Digital Hits, doncs els felicitem. Senyors, si voleu recuperar aquest reportatge, ja ho sabeu, www.digitalhits.cat. Que vagi molt bé. Adeu.